Hola, Toolbox és una eina molt interessant. Jo la utilitzo tot sovint. Em serveix, en primer lloc, per trobar aplicacions noves, descobrir noves aplicacions, per exemple, per treballar les matemàtiques a cicle inicial. També em serveix per conèixer les valoracions que em fan altres docents. Aquella aplicació que estic pensant en fer servir, quins punts forts i quins punts febles té. I em serveix també per conèixer experiències d'altres docents. Docents que fan servir eines digitals a l'aula t'expliquen la seva experiència i en detallen els objectius, els continguts, les competències, etc. I sempre en pots treure una font d'inspiració. Espero que us hagi fet servei. Fins aviat.